És culpa teva per haver-te deixat filmar per aquella càmera. Què volies que fes? Havien bloquejat el carrer. Era l'única manera de fugir. Doncs havies d'haver passat per damunt. Hi havia un trasp immens al mig del carrer. Què vols dir? Un tràiler immens de 18 rodes bloquejava tot el maleït carrer. Potser era un dels segrestadors. Podria ser, ara que ho penso. Quina mena de camió era? Doncs em sembla que era una Scania de color vermell. Ah, mira, igual que aquell! Era del mateix color i estava posat a través, i la policia hi va xocar. Aquell camió! Rally, dispara! Què? És el camió que et deia, el d'ahir a la nit! En Vin! Malparit! Mira que fer servir el mateix camió per la trampa i per fugir, que en som d'idiotes. A mi ningú no em fa passar per criminal i se'n va tan tranquil. No en sortireu vius d'aquesta! Ara no t'esveris. Exalta't tant com vulguis, però no facis malbé per res aquells $2 milions. Ja ho sé. Em quedaré fins l'últim centau. El gran premi deu ser el tràiler. El desenganxaré. Espera't! L'accelerador no es mourà. Agafa el volant! Ah! T'has passat, idiota! Ho sento. Em pensava que el tràiler podria disparar! Aquest cotxe a la carretera ens ha localitzat. Això s'exagerarà una mica. Agafeu-vos! Us escapareu! Merda! Punyeta! A la merda. Si no hi ha més remei, Vinga, més ràpid, ens estan atrapant! estigues estrega. Encara tinc un as a la màniga. Sisplau, cull la meva bossa. A on és? Ho sento. Idiotes, és un cul de sac. Enric és mort. Ens n'anem amb això. Tan desesperats estan? Vinc, frena! Ja està arreglat. Merda! On sou? Ens atraparan si ens quedem a l'autopista. Els despistarem a la ciutat. Molt bé. Fins ara ha estat divertit per vostè, senyor Morris, però ara em toca a mi riure una estona. Sembla que la nostra princeseta s'ha tornat a desmaiar. Així callarà. Ara m'he de posar tranquil i cobrar aquells $2 milions amb interessos. Interessos? Les vides d'aquells desgraciats. Inspector, sisplau, no s'enfadi tant. Era justament davant d'ell, no podien fer res. Si algú hagués disparat, el podien haver ferit a vostè. Si s'ho pensa bé, veurà que no podien fer res més. Calla! Vols callar? No vaig estalviar cap esforç per aconseguir aquest cobre. I a més vaig invertir una bona picossada per arreglar-lo. I per culpa de la incompetència dels meus subordinats ha quedat destrossat. Estaria com un llum si no estigués emprenyat. Escolta, si la tornes a estripiar d'aquesta manera, et juro que et faré una cara nova. Aquí, Zebra 6, què hi ha? Parli! Sí, senyor. Hem localitzat el boig de la carretera. Què? Va cap a l'est per l'avinguda principal a tota velocitat. No és aquesta l'avinguda principal? Ja et tinc! Una altra vegada!
Boig de la carretera. Porro més que porro! Un moment. Això és una bala del calibre 10. Les fan servir a les barricades. Avisa tots els cotxes. Els sospitosos van cap a l'oest per Havard. Bloquegin les carreteres amb els seus cotxes, si cal, però aturin-los. Han passat pel carrer Massalla. Vinga, facin el que facin, no us perdin de vista. Rally, els enllestirem d'un sol tret. Jo m'hi acostaré per l'esquerra. Tofaran el motor d'un sol tret. Creus que n'hi haurà prou amb una Magnum 44 KTB? Perfecte. No ha sortit bé, inspector. Han fugit. Ja ho sé, això. Sortiu del mig. Vinga, dispara! No para, ja dic! Rally! No infravaloris mai un motor 12 válvules. Una cursa pel centre de la ciutat. M'agrada el teu estil. Sí, aguanta prou bé aquest 12 válvules. Don't try and get past my